El següent ball és el Lleó, que també és el primer ball que vam aprendre com a colla, no? I res, que esperem que vagi bé. Aquest ball és molt típic de les colles bastoneres i a més és una mica diferent, llavors ens feia il·lusió provar-lo i de fet avui és la primera actuació en el que en fem, esperem que us agradi. Amunt al mig. Thank you.